La flaire de festa major ja se'n suma. Els 5 administradors de la més típica han presentat l'estampa de Sant Fèlix, obra que enguany ha realitzat l'artista vilafranquí Lluís Masachs. Una gran expectació, encuriosida i desitjosa de ser els primers a poder veure la imatge del sant, va aplaudir llargament l'obra quan aquesta va ser descoberta per l'autor. Content i orgullós d'haver estat escollit per un encàrrec que és de tot un privilegi i seguint la seva línia, Lluís Masachs va explicar que els colors del sant són fidels a la imatge real i que el dibuix és el d'una persona humana, com nosaltres, una persona jove, alegre i sincera, amb els ulls oberts. La idea principal és el sant, és a dir, he volgut fer un sant jove, sincer, fresc, amb un somriure a la boca, mirant-te. La idea és penjar l'estampa que ens miri nosaltres i tinguem una connexió mútua entre l'observador i el sant, que pugui haver-hi una sinergia d'energies entre nosaltres. I aquest era un dels objectius de la posició, fer-lo sencer, no partir-lo ni fer un bust ni de cara, sinó fer-lo tot sencer. Al voltant del sant va lligat amb tot el que transmet aquesta festa que vilafranquins i penesencs ja esperen i que l'autor ha volgut convertir en un homenatge a tots els que l'han creat i al seu patró. Són petits elements que per Masachs ajuden a construir la societat actual. El folklore, la llengua, la música, la família i la vila. Dibuixos on tothom es pot sentir identificat i representat. Va tot lligat. Per mi, nosaltres, els vilafranquins o els penedesencs, anem lligats amb el sant, a la nostra festa. I llavors sí que és un homenatge no nosaltres, però sí nosaltres com a vilafranquins i la resta de penedesencs que formem part o hem creat aquesta festa i aquest sant com a patró nostre. Surten diferents elements, que és el folklore, la música, la llengua, la família, la vila en si. Crec que tothom es pot ser identificat. L'original és un acrílic sobre paper i les reproduccions que acompanyaran el programa de la Festa Major hauran estat extretes d'una fotografia amb petits retocs digitals, però que seran inapreciables. L'original serà exposat per Festa Major i els dies previs al taller del Zig-Zag, al carrer de la Font de Vilafranca. Masachs és un dels artistes assidus al Firar, on hi participa des de l'any 2000 amb un notable èxit de vendes. És un dels primers actes que comencem a fer ja, comença a tenir olor de festa major. No he de dir res més perquè avui el protagonista ha de ser ell i l'obra que ens ha fet, així que li passo la paraula. Un recull d'artistes de la història de Vilafranca, mira, un mes que participa a poder fer engrandir aquest bagatge de gent que...